Anem a parlar d'una explotació de conills en Cristina Hill, que és ramadera, diríem, ramadera, que té una granja de conills a Culla, però que també compta amb la seva part agrícola perquè cultiva i cuida ametllers i oliveres. Cristina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Escolta, quina enveja estar tu en plena natura, nosaltres així tancats en una habitació. Bueno, conta-nos, una dona al front d'una explotació de conills i també ramadera i agricultora. Quines són les avantatges i les desavantatges, Cristina? Les avantatges, que eres amo, vull dir, estic molt lliure. els animals són, a veure, tenen una responsabilitat, però no és igual. Antes me dedicava a l'hostaleria i això sí que era una responsabilitat molt gran. Ara és una tranquil·litat enorme. La desavantatge, que de cara als camps, el temps, l'oratge, és el tot. Enguany, al punt de la floració, va fer mal temps i enguany no hi haurà armela. Claro. No hi haurà armela? Poca. No va aguantar la flor, sí. I les olives? Les olives, de moment, bé. Bueno. Les olives no els afecta tant l'oratge. Bueno, contamos tu per què estàs dins d'este sector, del sector primari. És per part familiar o va ser un canvi radical que va provocar alguna situació? A veure, jo tota la vida, a més, visc a un mas i tota la vida he viscut en la meva família de l'agricultura i de la granja. I jo vaig canviar de sector, me vaig dedicar a l'hostaleria i quan me vaig cansar necessitava tranquil·litat i vaig agarrar la granja que mon pare havia tancat i me van donar l'oportunitat d'obrir-la jo, que m'encanta, i tenia clar que volia quedar-me a viure així, i entonces era essencial això. La teua família tenia la granja de conills, però sí. A banda de portar ametllers i olivars, que no només estan a Culla, sinó a Xaneta, Vilar de Canes, a Ares... Sí. Ho heu hagut d'arrendar. Com estan els preus dels arrendaments? I viure d'això, te dona per a viure, Cristina? Viure en l'agricultura i la granja, en tot, sí. Només en la granja no tindríem per a viure. I en el terreno soles sí, però en la granja soles no. I els arrendaments, a veure, en cada propietari de la finca quedes en un percentatge o en... A un li dones oli, a un altre li dones una quantitat d'armeles. Hi ha gent que gràcies a que no abandonen els camps, te'ls donen a treballar. O sea, que hi ha una oportunitat important en aquests moments, perquè és cert que cada vegada hi ha més camps abandonats, però també hi ha cada vegada més gent jove que es dedica a fer el que vosaltres esteu fent. Què feu en els conills? Els veneu a on? Carnisseries? Restaurants? Quina és la venda que teniu? Venem directament al matadero. Sí, no venem a menuts. Venen i mos repleguen i ja està. El matadero és el que s'encarrega de vendre-ho i distribuir-lo. Sí. Bueno, quants conills teniu? Tenim unes 360 mares, que això són uns 2.000 conills que venem. A l'any? No, cada 7 setmanes. Cada 7 setmanes veneu 2.000 conills. Sí, bueno, una mitja. Ah, pues... Que ràpid te reprodueixen. Te veig ahí somriure, Sandra, tu també no teniu preguntes. Sí. Me somri perquè quan has sentit parlar... Bueno, primera perquè lo de tindre conills, jo me creia quan era xocote, ma mare tenia un corral en casa i tenien conills. Sempre n'hi havia conilles al mascle i els diumenges paella dels conills de casa. Me somri perquè alguna vegada he anat a Culla quan encara era romàntic, a veure si veníeu a alguna casa, però els preus que ficàveu assustàveu. Culla és la perla mora del Maestrat, és una cosa singular, i els preus mos cascaven a les orelles, no? Però, bueno, en tot cas, m'alegre de veure que hi ha gent que manté la família en la terra i defensa la presència en lo que siga. Ánimo. Gràcies. Cristina, abans que te dedicaves a l'hostaleria, ha sigut complicat canviar de vida a l'hostaleria a la granja perquè el teu home vos dediqueu els dos al mateix. No sé si ell ja està abans que tu i al final tu vas dir, pues, m'unisc a estar en ell a treballar a la granja i les oliveres, o va ser
algo que vau dir, bueno, comencem ja des d'ara, els dos, i mos centrem en això i mos deixem les nostres vides passades. Ell va començar antes, en el terreno. La granja la vam agarrar després, sí. Sí, sí. I te va animar. Sí, ho tenia molt clar. No, no volia seguir la vida d'antes. Bueno, pues jo l'únic que puc dir és que mireu aquesta imatge de felicitat, mireu aquesta imatge de felicitat, que servisca d'inspiració per a gent jove que es planteja què puc fer. Pues és una idea genial, no? La de recuperar els terrenys que ja han abandonat a aquesta província i treballar-los, mireu-los, mantindre-los aixina de guapos, perquè es pot viure. Claro, hi ha disgusts. Si hi ha una climatologia adversa, pues ja sabem el que passa. Però per això estan els seguros agrícoles, no? Bueno, en teoria sí, però bueno. Ui, si en teoria ha quedat així un poc fluixet. M'imagino perquè... És complicat. No? En teoria ha sonat, és com si haguera dit, pues no. Són molt cars de mantindre els seguros per un any de cada quan que se gelen. Sí, no compensa. O que, clar, clar. Antes d'acabar, volia ensenyar-vos les vistes que tinc. Home, clar, no, no estic centrada, vale? Que tinc el pic de Penyagolosa. No sé si ho veieu. Sí, el pont. Mare, ja mira l'ocell, el gegant de pedra. És que fa sol i no sé si se veu bé, però... Sí, se veu. Tinc aquestes vistes de la finestra de casa. Pues eres una privilegiada, Cristina. Enhorabona per la tasca que estàs fent i per ser una de les dones que continua inspirant al món rural, a aquesta nova ruralitat que desitgem tots, que cada vegada a l'interior de la província vagi plenant-se més de gent com vosaltres. Gràcies, Cristina. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, Cristina. Adéu.